una sola cosa possible: sortir al carrer i manifestar-se. Aquests dies hem sentit veus que aposten per anar a Madrid a negociar quin és el grau de repressió que mereixem els catalans. I hem vist aquests dies com es pacta amb qui té l'objectiu declarat i explícit de reprimir i continuar reprimint l'independentisme. A mi això em sembla una estratègia molt equivocada, però això és la meva opinió. Accepto que puc estar equivocat, però no estic equivocat quan dic que tinc absolutament clar que cridar a la desmobilització quan l'Estat ataca és una irresponsabilitat enorme. Molt bé, exacte. I si algú vol negociar amb qui reprimeix, ja s'ho farà. Però el que no podem permetre nosaltres és que ens diguin que no ens manifestem, que no molestem i que acceptem els que ells negocien. Jo accepto que puc estar equivocat, però tinc absolutament clar que, com deia Marcelino Camacho, el dret de vaga es guanya fent vaga. El dret a manifestació es guanya fent manifestació. I no es guanya pactant en un despatx amb el PSOE de Grande Marlaska, de Juan Alberto Bellós, de José Barrionuevo, el PSOE del GAL, el PSOE de la Cal Viva. Amb aquests no es pacten res. Cap pacte amb Espanya per empresonar-nos. Cap pacte amb el PSOE que vol empresonar els exiliats i que vol canviar el Codi Penal per empresonar-nos a tots nosaltres. Amb aquests ni agua. La meva estimada companya de lluita, l'Àngels Martínez Castells, a qui vau veure traient alguna bandera d'on no tocava, lluitadora antifranquista durant anys, incansable, escrivia aquesta mateixa setmana un article on deia una cosa que és molt òbvia però que cal lamentablement seguir reivindicant. I deia: qualsevol piquet d'una propera vaga o un grup nombrós de veïns i veïnes contra un desnonament o les accions en defensa de la sanitat, de l'ensenyament públic, poden patir més subjectivitat interpretativa dels tribunals per establir penes més dures. I això no és bo per a una societat lliure i solidària. Doncs per això estem aquí avui, perquè no podem deixar que es negociïn a Madrid les nostres llibertats a canvi d'unes engrunes. Deia al principi que és emocionant compartir aquest dissabte al matí, aquest dissabte de manifestació, però a més... Perdó. Això és el pont, que m'ha jugat una mala passada. Deia que és important compartir un matí com el d'avui. És emocionant, però és que és imprescindible. Els diaris al servei de la monarquia, els diaris al servei de les subvencions, ara ens voldran dir si són molts, si són pocs, però el que de veritat és important i el que de veritat els hi fa por és que avui ens continuem mantenint ferms davant la seva mentida, la seva transacció i la seva repressió. Aquest és el camí correcte i ens fa por perquè saben que aquest és el camí per tornar a ser milions de persones al carrer desafiant aquest estat. Allà ells, el seu estat i la seva constitució corrupta. Dit tot això, us deixo amb en Jordi Pessarrodona. Endavant!